Gràcies, president. Dos reflexions i un resum. La primera reflexió estava parlant de que si érem el caixer automàtic. Hasta destacats membres del Partit Popular reconeixen que el País Valencià, la Generalitat Valenciana, està infrafinançada. Això vol dir, per al que no ho sàpiga, que els nostres ciutadans no disposen d'un govern amb un pressupost suficient per atendre el conjunt de necessitats bàsiques. Que la Diputació, en vegada de fer competència a veure qui munta el museu més gran o qui té la tele més gran, siga Telerús o el que siga, dedique els diners a crear 10 centres d'inclusió socials en 10 comarques que van a donar atenció al conjunt de municipis des d'Ademús, per exemple, ja que parlem d'interior, d'inversions, des d'Ademús, Camporrobles, Aras de los Olmos, etc. 10 municipis en 10 comarques, que la Diputació col·labora amb la Generalitat en el manteniment de línies d'autobús que s'estan tancant per a que puguen estar comunicats, que la Diputació col·labora amb la Generalitat en que els nostres xiquets tinguin un centre amb garantia i estalvi energètic. Si vostès estan en contra d'això, diguin-lo clarament, no juguen en eufemismes de caixer automàtic. Diguem, estem en contra que se millore la vida dels valencians i valencianes que estan infrafinanciats per part de l'Estat, com reconeix el mateix govern estatal i Montoro en l'última declaració pública. Segona reflexió. Vostès parlen que nosaltres veníem a rescatar persones. Probablement el que multipliquem per 3 les ajudes socials que vostès destinaven li semblen poc. Però és que damunt, per 4, perdó, però és que damunt no sols critiquen que sols hem multiplicat per 4 les ajudes, sinó que es dediquen des del govern de l'Estat a posar traves i a tombar les lleis valencianes de pobresa energètica, de la sanitat universal, o s'impugna des de la delegació del govern, el representant del Partit Popular s'impugnen les places per a la valoració de la dependència en l'Ajuntament de València. Efectivament, intentem rescatar persones malgrat el PP. I el resum a la seva intervenció, senyora Contelles, sap quin és? Lo nerviosos que es posen, que ho han manifestat el que s'ha muntat una agència antifrau en la Generalitat Valenciana. I ese és el resum. Gràcies, presidenta.